Preparats per gravar? No, un moment. Escolta, Nitxquira, això es veurà també a Manacor, oi? Pues claro, cariño. Esto es un videoclip, se va a ver en todo el mundo. No ho puc fer. Ho sento. Shakira, si vols et faig un eix o el que vulguis, però de veritat, no aguanto el plano corto. Ay, venga, Rafa. Mira, que no, home, que no, ni Rafa ni leches. A més, a mi m'agradava més aquella de la suerte. ¿Cómo? Sí, dona, la de la suerte, aquella que feia... Tu vols que jo faci un vídeo sexy, però jo sóc molt més dels tenis. I esperes que actuï com en Clooney, però no puc controlar-me els penis. Potser ho pots fer, ets Federer. No temas, totalista, yo soy especialista. Es un videoclip de promo, te convertiré en artista. Shakira, mi vida, puedo perderse vida si esto arriba allà a ses illes, pues que diran així que... No. Para, per favor. No, és que això és superior a les meves forces. Mira, abans em faig el Barça que fer aquest puto videoclip. Pues mira, pues como soy medio catalana, te dejo que vuelvas a casa si te haces socio del Barça. Tu estàs loca, tia. Va. Anem a fer el puto videoclip.